A Catalunya hi ha infants amb necessitats especials i adolescents tutelats que necessiten trobar una família que puguin fer-se'n càrrec. Tot infant, independentment de les seves característiques, té dret a créixer i desenvolupar-se en un entorn enriquidor. Des de la Fundació IRES us presentem a famílies molt especials. A totes elles les hem acompanyat des del Servei d'Adopcions d'Infants amb Necessitats Especials de la Fundació IRES i avui ens expliquen la seva experiència. De fet, la idea d'adoptar és una idea que sempre ha estat present. Quan ens vam plantejar la maternitat i la paternitat, era una opció que hi era. Però, sempre tens aquelles pors de és una cosa difícil, ens acceptaran o no ens acceptaran, com ho farem, no? Llavors busques la part biològica. Com que vam tenir un diagnòstic d'un embaràs d'alt risc, vam descartar la part biològica i ràpidament vam buscar la via d'adopció. Per què necessitats especials? Bueno, el tema de necessitats especials, quan ens estàvem plantejant l'adopció, quan vam conèixer aquesta via, al final ens vam plantejar, vull dir, al final la Eva és una persona amb necessitats especials, per dir-ho així, i vam dir, per què no? Vull dir, si ella ha pogut portar una vida plena, vull dir, jo puc portar una vida plena al seu costat, vull dir, per què no una persona tindrà un infant amb necessitats especials a casa? Sí, de fet la resposta sempre era per què no? I com que el diagnòstic d'un embaràs biològic ja era un infant amb necessitats especials, si aquest sobrevivia, dèiem, fet per fet, doncs fem l'adopció, no? Fem-ho bé. I vam escollir aquesta opció amb tota plenitud. Pues la idea de adoptar vino luego de varios tratamientos de fertilidad. Vimos que no podíamos tener hijos a nivel, biológicamente, ¿vale? Y tampoco queríamos hipotecar nuestras vidas, ni nuestra economía, ni nuestra felicidad, ni nuestras familias por el hecho de ser padres, ¿no? Que nosotros podíamos ser padres de diferentes formas. Hay muchas formas para ser padres y no tiene por qué ser solamente a nivel biológico, ¿no? En ese momento yo trabajaba ya en una fundación que se dedica que trabaja con niños con necesidades especiales, mejor dicho, adultos. Entonces la discapacidad no era nada desconocido para nosotros. El Jordi también lo vivía conmigo, yo le contaba lo que pasaba, lo que yo vivía ahí. Y un día le planteé a Jordi, digo, ¿qué te parece si adoptamos a un niño con discapacidad? Porque creo que ellos también tienen derechos, nosotros también queremos ser padres, ellos tienen necesidad de una familia. Claro. Todo cojaba y decidimos que queríamos eso. Nosaltres, la idea d'adoptar va ser un Sant Jordi que se'ns va despertar el rellotge biològic, diguem-ho així. Llavors vam estar valorant les diferents opcions que teníem o que no teníem, perquè adopció internacional era una via molt difícil si volíem fer com a parella conjuntament. Hi havia el tema de l'acolliment també, que el vam estar valorant. L'adopció nacional estava en aquell moment en suspensió transitòria. Sí, i llavors se'ns va obrir la possibilitat de necessitats especials, no? I vam començar a indagar i va ser la via per la que ens vam decantar. Bueno, el procés, primer vam presentar la sol·licitud a la Generalitat, ens han derivat a la Fundació IRES, llavors allà primer vam fer una primera formació que, està bé perquè t'obre molt, et fa aterrar bastant de saber què és una necessitats especials i a partir d'aquí el procés va ser dur perquè et posen... Vull dir, no és un procés fàcil perquè et remenen molt, busquen tots els punts dèbils per apretar-te'ls. És un dafo. Però la veritat és que molt bé, vull dir... I al final, quan acabes... Vull dir, tot i que sigui dur, al final, quan veus el resultat, mereix la pena. De fet, a la meva feina vaig compartir molt aquest procés
no? I quan vam tenir el certificat d'idoneïtat, no? Tothom va aplaudir, es va posar molt content i deia és que hem conviscut unes oposicions per ser mare. No? Ens ho vam plantejar d'aquesta manera. És un procés intens, dur, però molt gratificant. No? I el valorem, no? Com, bueno, positivament. Sí. El procés va començar demanant informació a l'ICA. Allà ens vam fer una xerrada amb altres famílies i ens vam plantejar els diferents tipus d'adopció que hi havia en aquell moment, inclús a l'acolliment. I llavors, a partir d'aquí, quan ja ens vam decidir a fer la sol·licitud, ja la vam fer per centres especials, i va ser quan ens van derivar a la Fundació IRES, on vam fer una formació amb altres famílies, i un cop passat aquest temps de formació vam començar el procés d'idoneïtat, no? Entrevistes personals, de família, i al final de tot doncs, va venir la valoració doncs, de l'equip, una assignació, el procés d'acoblament i l'arribada de les nostres filles a casa. I el que destacaria és que nosaltres presentàvem la sol·licitud, després de la xerrada que ha dit el Quim de l'ICA, vam presentar la sol·licitud, era un estiu, i aquell setembre o octubre IRES ja ens proposava fer la formació, ja vam començar a fer la formació, és a dir que aquest temps d'espera va ser poc, no? Després el procés potser en total va durar un parell d'anys, Sí. però va ser com molt immediat, no? Que potser ens esperàvem que ho teníem madur, la idea la teníem madura, però potser ens esperàvem que tot començaria més endavant, i és veritat que sense voler-ho vam poder iniciar la formació inicial molt ràpid, no? Tot va anar com molt rodat d'entrada. A ver, nuestro hijo tiene una discapacidad y son necesidades. Tiene una necesidad especial en temas de comunicación, en temas de autonomía, en temas de motricidad, pero sinceramente son especiales, sí. Son difíciles de llevar, sí. Pero lo hacen diferente también, y es lo que más nos gusta, ¿no? Él es un niño valiente, es un niño que disfruta, es un niño perseverante. Él ha hecho tanto en tan poco tiempo que hasta nosotros mismos nos sentimos que yo no tendría esa perseverancia y esa valentía de poder hacerlo. En cuestión de 2 años empezó a caminar correctamente, a hablar, que nosotros nos decían que no iba a hablar. Y mira tú, ¿por dónde? Habla hasta más que yo, que es muchísimo. Sí, Vale. está al lado de él, pues es muy gratificante también y nos llena. Nos llena, sí. Sí. Lo disfrutamos muchísimo, nos reímos mucho. Es muy divertido, mi hijo. Yo siempre digo, nos hace pasar momentos difíciles, ¿eh? Momentos que decimos, madre mía, ¿qué hacemos? Pero momentos que nos reímos mucho, Sí, muchísimo. muy Es buenos muy con él. divertido, es muy Sí, divertido sí, el sí. Xavi, ¿eh? Y la verdad que estamos muy orgullosos de él. Potser el moment així com més complicat, un cop ja vam tenir l'assignació, no és un moment complicat, sinó que són un conjunt de moments complicats en els quals doncs, has d'establir vinculació, veus que aquesta vinculació no acaba d'arribar, no saps quan arribarà, i aquesta incertesa de no saber quan acabaran sentint-se que tu formes part de la seva vida des d'aquell moment. Doncs això és complicat, això és dur, no? Llavors no és un moment complicat, sinó que són dies complicats o una temporada complicada que costa gestionar i bueno, parlant molt i intercanviant molt, ho vas superant. I nosaltres dèiem, ja tenim el vincle, i Iris ens deia, no, es triga més. No, creiem que ja el tenim. Sí. No el teníem, no? I llavors, de cop i volta un dia pensem, potser ara sí. Potser ara sí. Ja el tenim. Para mí, personalmente, el día más duro fue desde que tuvimos al Xavi, que nunca me había pasado personalmente. Era el día que yo fui todos los jueves va a Mustiol por mi hijo, y ese día que iba a salir, bueno, ahora llega un momento que está diciendo algo de palabrotas como cualquier hijo. Y esa misma tarde, cuando salía, un niño me paró, un hijo de algún padre me paró y me dijo que tenía que darle más educación a mi hijo. Claro. Luego yo pensé, a ver, la discapacidad de mi hijo verdaderamente no se ve. Me llevó a pensar eso. Sí, es difícil de También. verla.
Sí. Claro, el Xavi se queda con alguna palabra y se atomiza él mismo con esa palabra. Y a veces no entienden que nosotros ya lo sabemos, que va a decir esa palabra, pues la dice. Lo corregimos, pero tampoco voy a estar castigando al niño cada 2 por 3. Él también tenemos que entender que él no entiende ni ve las cosas ni las siente de la misma forma que otro niño. Y hay muchos padres y muchos niños, que este es el tema que es lo que más le duele a mi marido, es que no entienden de qué tiene una discapacidad, porque la discapacidad del Xavi es invisible, Claro, no se ve. no se ve, entonces es muy difícil explicar la discapacidad de él. Y eso es lo que a él más le dolió, que otro niño, que estaba en la misma posición del Xavi, le dijera que tenía que educar mejor a su hijo. Eso para él fue muy fuerte, fue doloroso para él, ¿no? Que te critiquen como padre porque tu hijo dice una mala palabra. Claro. Siendo que nosotros sabemos que la dice, lo entendemos, se lo repetimos, pero bueno, él tiene su forma diferente de entender y sus tiempos son diferentes a Y otro realmente niño. no sabe lo que quiere decir, las palabras que dice. No lo dice con También. maldad, ¿no? Maldad. Ni lo dicen con intencionalidad. Lo dice porque le sale, porque es su forma de comunicarse, su forma de expresarse en ese momento. Bueno, mira, este momento tiene esta palabra, dentro de 3 meses tendrá otra, u otra acción, ¿no? Entonces, para él fue muy doloroso porque vino a casa y vino, ay, madre mía, lo que me han dicho. Y bueno, Sí, sí. tuvimos un momento de encontronazo con las maestras y todo, pero fue un momento difícil que ya lo pasamos, por suerte, ya pasó. Y bueno, yo, de él sí que esa situación para él le fue difícil. Para mí, por ejemplo, la situación más difícil fue el otro día cuando fuimos al hospital. Para mí fue una situación complicada porque el Xavi no te sabe decir qué es lo que le duele, ¿vale? Le duele algo y llora. Y llora mucho, como no te sabe decir, a ver, no gestiona todavía no gestiona las emociones, no se conoce su cuerpo. Entonces decirme, mira, me duele el dedo, pues puede estar 1 hora él llorando. Y fuimos al hospital porque no se encontraba bien del estómago. Y llegar ahí y que él no supiera de contestar y que no sé qué, eso para mí fue difícil y eso sí que me asustó a un futuro, ¿no? Porque digo, ¿y si tiene apendicitis? ¿Y si está 1 semana con apendicitis y no me entero? ¿Y si él no sabe expresarlo? ¿Y si a nivel de salud? Es lo que más nos preocupa, Sí, creo, sí, ¿no? sí. Que no sepa expresar lo que le pasa a nivel de alguna malaltía, ¿no? Creo que eso es lo más complicado para nosotros. Per mi, un dels moments més durs va ser el que s'anomena l'acoplament i l'adaptació del nostre fill aquí a casa. L'acoplament és perquè ell vivia en una família d'acollida i s'havia de trencar aquella relació, aquell vincle, i començar-ne un de nou. Hi havia uns nervis per part de tots els actors. No? Jo personalment vaig veure com un dol de... No? Li estic trencant aquell vincle en el meu fill, però era per un bé, però no? Teníem aquest doble rol. Per mi aquest va ser un dels moments més durs. I llavors l'adaptació mútua aquí a casa, no? De l'infant i amb nosaltres com a família. No? Ens havíem d'anar adaptant mútuament. Llavors el nostre fill havia de passar un dol i nosaltres baixar les expectatives i estar al mateix nivell. Per mi va ser dur. Hi ha altres moments que... Sí, la primera hospitalització també va ser, per mi va ser un dels moments més durs. A més va coincidir que l'Eva també va agafar el mateix i vaig tindre que estar jo els primers 4 dies sol a l'hospital, bueno, venia la família així. I per mi, vull dir, després, no sé si després ho hem normalitzat, els ingressos, però aquell el recordo com... Bueno, recordo això molt dur, molt... Va haver un moment que jo em vaig ensorrar i una infermera em va tindre que estar consolant, vull dir, per mi va ser un moment bastant complicat. Suposo que va ser l'ingrés més complicat que hem tingut, les altres persones han sigut més suaus, però no sé si va per ser el primer o perquè va ser especialment complicat, jo el recordo malament. I el que comentava ella d'acoplament i l'adaptació del ridu aquí a casa sí que va ser complicat, però també de l'adaptació del ridu hi ha una cosa que a mi
em va costar una mica, que era el Rhythm Me, de seguida em va agafar molt vincle i amb ella li costava molt. I em feia mal, no? Veure com ella ho passava malament i ell no acabava de modelar-se amb ella i era complicat, vull dir, tampoc saps com gestionar-ho, no saps què fer i és difícil. Però havíem de respectar el seu ritme, clar. S'havia de respectar. Per mi també va ser dur, però havíem de respectar ell havia de passar les fases, no? De passar del dol a l'acceptació i temps. Potser vam tardar un any, però havíem d'acompanyar. Sí. Bueno, yo tengo dos momentos, no uno, porque ya que estoy los voy a decir. El primer momento fue cuando dijo mamá y papá, pero él nos dijo sabiendo que éramos nosotros, ¿vale? Que no era, porque él lo decía como una automatización, ¿no? Bueno, porque realmente era muy pequeño y todavía creo que no conocía el significado, ¿no? Pero ahora que cuando nos grita mamá, papá, pues nos encanta. Ya eso nos da mucha satisfacción y mucha alegría que lo diga, ¿no? Y el segundo momento fue hace muy poco. Para mí fue que casi me pongo a llorar, ¿eh? Cuando se puso los calcetines solos, ¿vale? Y la camiseta solo. Se la pudo quitar y eso da mucha satisfacción, mucha alegría de que va a poder. No digamos que no nos interesa que tenga una vida normalizada o que no. Lo que me interesa es que pueda tener una autonomía para poder hacer sus cosas, ser autosuficiente por él y ser feliz él. Claro. Y eso fue maravilloso. Sí, para cualquier persona a lo mejor piensa que es normal sacarse un calcetín que no cuesta nada, que no es una cosa del otro mundo, pero para nosotros sí, porque sabemos que hay una dificultad por medio. Y bueno, y día a día pues la verdad que estamos muy emocionados en ese aspecto y bueno. Que ver lo que va creciendo y Sí. va haciendo y hablando. El día Y a habla día, el día a día. mucho, mucho, mucho. Todo el mundo nos lo dice, qué cantidad que habla. Y sí, yo hablo mucho, él habla mucho. En casa. Pero no, va bien y eso es muy importante. Eso es muy importante, el tema de la evolución, ¿no? Que va teniendo esa evolución y nosotros somos felices con él. Sí. I el fet aquest, no? Els petits avenços, els petits passos que vas fent, que potser són insignificants, O sigui, que a nivell d'un adult dius, amb això t'emociones? Doncs sí, amb això. O sigui, m'emociono que s'aixequi del banc del parc i sola se'n vagin a buscar un altre nen i li preguntin, vols jugar amb mi? O sigui, doncs això, doncs dius, hòstia, doncs sí, aquí hi ha feina, no? O sigui, aquí hem aconseguit un objectiu, un petit pas. Doncs això és el que, mica en mica, et va donant aquestes alegries. Quan mires fotos també del principi i ara, no? Com han crescut i dius, uah, ja han passat 5 anys i després també hi ha una anècdota que a vegades diem, no? Que coses que hem viscut només el Quim i jo, diem, però elles hi eren o no? Perquè sense voler les incorpores en el record, no? I llavors dius, sí, no, vull dir, encara no eren família de 4, però sense voler les incorpores en determinats records que elles encara no hi eren i... I llavors arriba el retret. Això hem de tornar a fer tots 4. Com el casament, no? Per exemple, us heu casat sense nosaltres. No pot ser. Dius, ostres, jo soc mare i ell és el fill i ho hem fet bé. I l'altre és l'avenç amb el llenguatge. Ell va aconseguir dir mama. No? Fins ara no havia aconseguit fer no? I llavors va ser una gran satisfacció. Al cap d'un any va dir mama t'imo, mama t'estimo. No? I llavors, bueno, no puc estar més inflada, no? Són grans victòries. I, bueno, el moment que deu fer un any o així, ens vam retrobar amb la família d'acollida, que havia estat amb ell, i va ser maco veure això, com ell era capaç de veure-la i no... I va reaccionar molt positivament, no... I teníem la por de que no li remogués molt i s'ho prengués malament i la veritat va ser un moment maco perquè ell va viure molt bé, molt feliç, amb molta naturalitat i va ser un moment maco. De fet ens parla, no?, de tant en tant de la família d'acollida. No sabem si ens parla perquè li hem explicat o perquè ell se'n recorda, però pregunta molt, té ganes d'anar a veure-la. Sí. O sigui, no?
un record positiu. I altres victòries ja són avenços, no?, més fisiològics, com pot ser les primeres passes, el primer pipí al lavabo. No? Sí, a més el fet del retard maduratiu, que va començar a caminar molt tard i li dones com més importància, no? Vull dir, que veus que tots els nens de la seva edat ja fan coses, o sigui, fa mesos que ja fan coses que encara no li costen, i quan ho aconsegueix et dona molta més satisfacció. Jo crec que ho valores molt més. I també el primer dia a l'escola, a P3, és a dir, a tot el que era l'escola maternal, va ser molt difícil fer una separació de que ell s'adaptés i estigués sol a l'escola maternal, a l'escoleta, a la guarderia. Quan vam començar l'escola ordinària, a P3, el primer dia ell va poder entrar tranquil·lament, sense plorar, adéu mama, fins després. Allò va ser una gran victòria hem aconseguit la seguretat del nostre infant i pot caminar sol, no? Pot fer el camí ell. Pues, a ver, lo que es el proceso de la adopción, sí que nos sentimos apoyados por la administración. Bueno, gracias a la fundación vamos haciendo trámites que necesitábamos o lo que sea. Siempre nos pusieron todo muy fácil para hacerlo, ¿no? A nivel de la escuela, cuando el Xavi empezó, sí que fuimos a LEAP, también le explicamos nuestro caso. También fue bastante, ¿cómo decirlo? Fueron rápidos y nos escucharon. Nos llamaron el director del colegio para decirnos que el Xavi iba a estar bien en el cole, bueno, la escuela que iba a estar. Siempre hemos recibido apoyo de todos. La verdad que no nos sentimos desamparados para nada. En la escuela sí que estamos muy contentas con las maestras que le han tocado. La verdad que el Xavi ha tenido mucha suerte, sí. Con sus compañeros, con sus maestros, todos, ¿no? De hecho, es el segundo año que le Que toca tiene las mismas maestras y todo, la verdad que es muy bien. Y alumnos también, Pero compañeros bueno, los de compañeros clase. son los mismos. Sí. Pero sí que vemos mucha desinformación sobre el tema de la discapacidad, ¿no? Esto es un tema de la integración, de la inclusión, es un tema que está en pañales aún, ¿no? Sí. Todavía no, tienen que falta trabajar un poco mucho. más en ese aspecto también. Sí, porque igualmente como que las maestras, nosotros nos damos cuenta que le tienen miedo a la discapacidad, las mismas maestras. Digo, mi hijo tiene discapacidad, no pasa nada, explícalo, porque a los otros niños lo que no queremos es que pase lo que ha pasado hasta el día de hoy con el tema de la discapacidad, que siga escondido o como un tema tabú o que no sé, o que no quieran hablar de este tema, ¿no? Mi hijo tiene discapacidad, no pasa nada, pero sus compañeros tienen que saber qué le pasa a su compañero, ¿no? Para aceptarlo, para apoyarlo y para entenderlo. También vemos que el tema al tema a nivel sensorial, como que ese tema tampoco está muy tratado. Claro, le faltan recursos, ¿no? Yo sé que ellos ponen toda su buena voluntad y lo hacen con mucho cariño porque yo sé que al Xavi lo quieren mucho. Pero creemos que a nivel de inclusión todavía está en pañales el tema de la inclusión. Hay que trabajar mucho más. Bueno, el tema del recolzament jo crec que és la gran pota fluixa que hi ha amb el tema de l'adopció. Vull dir, ja primer costa molt que l'entorn acabi d'entendre per què adoptes un nen amb necessitats especials. I ja abans de l'adopció ja vam tindre, diguem-lo, encontronazos amb l'entorn proper pel tema. No acaben d'entendre, no ho veuen clar, tenen por, molts cops suposo que és més por i desconeixença, clar, tu ho estàs vivint molt intensament i ells, clar, tenen necessitats especials, és una cosa que et fa por, es desconeix i provoca una mica d'encontronazos amb l'entorn. I després, un cop ja vam tindre l'infant a nosaltres, costa molt. Per posar un exemple tonto, a l'escoleta, el dia del seu aniversari havia de portar 3 fotos. Una foto de quan estava a la panxa, una foto de quan va néixer i una foto d'ara. Que nosaltres vam dir, et porto la d'ara? Vull dir, és complicat. I coneixien la situació i tot i així no són capaços de dir-te, pues mira, en comptes de demanar-te això, pues et demanarem una foto de quan el vau conèixer o que a l'entrada et costa, vull dir, i et fa mal, no? Dir, vale, ja
tenim que ser diferents. A nivell sanitari sí que, per sort, ella tenia un hospital de referència i en aquest sentit no hem tingut gaires entrebancs. Hem estat força acompanyats a nivell sanitari. Sí, L'adopció encara és un tema tabú a la nostra societat, no? Llavors hi ha la doble pregunta de normalitzem l'adopció o l'amaguem? Què hem de fer, no? Davant de la societat, perquè pot ser... No? A vegades pensem, hem de visibilitzar aquesta situació, però alhora penses la societat és cruel, llavors això es pot girar en contra, no? Tenim també aquest doble debat. També pel que fa a les necessitats especials mèdiques o neurològiques, la societat no està preparada, no? Per acceptar un infant d'aquesta manera, d'aquestes condicions, un infant o una persona, no cal tenir l'edat. Per tant, l'escola no està preparada, diran que hi ha un CIE, no és un CIE adequat. No? Sí. Els CDIAPs t'ofereixen un servei, són uns serveis bastant... Bueno, ajudes econòmiques per poder treballar amb aquests infants. Encara no les hem trobat, no? sí. Vull dir, estàs com bastant abandonat, però tot i així, no? Jo crec que les famílies que agafem aquesta opció hem de ser fortes i... Sí. Una de les coses que sí que hem trobat molt suport ha sigut coneixíem altres famílies que havien adoptat, a més precisament per aquesta via, i la veritat és que han sigut el nostre pilar. Vull dir... La xarxa en famílies adoptives d'ansietats especials és jo molt crec que és important. una cosa que és molt important i que s'ha de potenciar. La veritat és que són gent que està com tu i que està vivint o ha viscut el mateix que tu i al final són els que més et poden recolzar. I després potser l'altra cosa és el tema de la diversitat familiar, no? Que malgrat que es fan avenços, ja no estem potser on estàvem abans, però encara ara hem de lluitar perquè se'n reconeguin els nostres drets com a família de dos pares gais. Jo vaig haver de demanar el permís de maternitat i ell va agafar la paternitat perquè normativament en els fulls era així, no? Llavors, jo crec que les coses estan canviant. Però ara s'han equiparat els dos permisos, però ara estaria bé que s'equiparés, que és un únic concepte, no? Perquè al cap i a la fi és permís familiar, permís... Sí, del pare, mare, tutor legal, no sé, vetllar perquè això sempre sigui així. També l'escola, que l'escola sense cap mala fe, però a vegades hi ha relliscades en aquest sentit, no? I que la teva filla et vegi tachant aquell mare que en el nostre cas no és un model familiar així, doncs... Bueno, que hi hem de seguir. Hem de fer petits passos. El que li diríem a una persona que s'està plantejant una adopció, el que li diríem és que fos molt perseverant. Perseverant en el seu desig de ser pare, de ser mare, perquè al llarg del procés hi ha molts alts i baixos, una muntanya russa emocional. I has de poder seguir endavant. Has de poder anar superant aquests petits obstacles, no? I mai deixar de pensar en el teu desig i d'arribar a una meta. I en el procés que diu el Quim, la primera fase és de formació, no? Iris ens va oferir diverses sessions, que en aquell cas eren en divendres, de posar-nos al davant diferents possibles casos de necessitats especials, no? I aquí cada persona o cada família, en el nostre cas, havíem de veure com ens situàvem davant d'aquella necessitat especial, no? I si aquella necessitat no et deixa dormir o realment t'incomoda moltíssim, doncs has de poder posar-hi una línia vermella, no? Veure fins a quin punt què som capaços creiem d'afrontar, no? I en el nostre cas ens passava que els divendres, quan tornàvem cap a casa de la formació, doncs sobretot era la tornada i a l'anada de la setmana següent aquest intercanvi de parlar-ne, no? I sobretot nosaltres teníem molt clar que havíem d'estar-hi els dos super d'acord. Si en alguna d'aquestes línies vermelles, per dir-ho així, un dels dos ho veia diferent, doncs segur que allò també era una línia vermella, no? És a dir, que havíem de veure claríssim quina necessitat especial, o quines necessitats especials, no? Perquè també el ventall ha de ser una mica ampli, sobretot Iris ens parlava molt de la paraula incertesa,
que havíem d'assumir-la i nosaltres, sí, la incertesa, no, però és que la incertesa té un ventall molt ampli. Doncs aquesta incertesa, on posem les línies vermelles de què no volem, què no podem sobrepassar, no? I en relació a això, penso que també el que s'ha de tenir molt clar és que si fas una adopció amb la teva parella, la decisió ha de ser sempre conjunta i arribar a acords, no? I nosaltres hi havia moments que ens ho plantejàvem de si aquesta informació que ens ha donat avui ens ha de desestabilitzar com a parella, no anem bé. Per tant, hem de seguir endavant els dos i que això no ens faci trontollar la relació que tenim, no? I llavors això també ens va portar a que arribar a un punt de sinceritat com molt, molt gran, no? De dir, és que això que ens han explicat avui a Ires, jo ho veig per això i tu m'estàs dient que no. I llavors aquí també és arribar a aquest acord, no? Sense el retret, també, no? Exacte, sense el retret. Arribar al punt d'acord, que seria el punt on concedeixes aquesta línia vermella i dius, fins aquí els dos hi estan disposats. I de fet amb el temps, Ires et diuen en el procés, però clar, dius, què t'han de dir, no? Et diuen que ells l'assignació que et fan, doncs, té molt en compte el posicionament, tornem a dir les línies vermelles de la família, no? I penses, sí, bé, però igualment l'encaix ha de ser complex. I amb el temps hem vist, no? Quan hem també coincidit amb altres famílies d'infants amb necessitats especials, que no, que és que per res del món canviaríem les nostres filles, no? Perquè és com, sí, és que, malgrat que tinguem dies difícils, no? Que ja formen part també del joc, però hem fet bé l'encaix. Nosaltres segurament vam marcar bé les línies vermelles, Iris ens va fer les preguntes que tocaven en aquell moment, ens va saber acompanyar, no? I l'encaix ha estat... I és quan les dues parts fan el puzzle y s'uneixen, ¿no? Yo diría personalmente que se animara sin tener ningún tipo de miedo, porque es muy bello en sí. El tiempo que te tiras con él, con tu hijo, la verdad que... No está pagado. No está pagado. No. A ver, es un proceso difícil. El llegar a la adopción, el llegar a decidir adoptar, pero es muy gratificante. Da igual. Yo sé que es difícil el decidir a buscar a un niño con necesidades especiales. Es muy difícil llegar a esa decisión, ¿no? Pero hay que buscar información, informarse mucho. El informarse te hace perder miedos, te hace saber que no tenés que tener miedo a esa discapacidad. Es una discapacidad. Ahora hay muchos recursos, hay muchos profesionales que te van a echar una mano en cuanto la necesites. ¿Es difícil? Sí. No lo vamos a pintar tampoco como un campo de rosas. No, nosotros porque amamos mucho a nuestro hijo y le aceptamos todo, como todos los padres, ¿no? Y aceptamos todo lo bueno y lo malo que haga. Es gratificante. Y llegar a casa y tener este niño, esta sonrisa, esta risa en nuestra casa es maravilloso. Tanto como ella o yo, cuando llegamos de trabajar y te dice o papá o mamá, es... Ya está, ya eso te has ganado. Y es difícil, llegar y lidiar con las discapacidades es difícil. No decimos que sea fácil, pero es maravilloso. A qualsevol persona que s'està plantejant l'adopció de necessitats especials, jo primer li diria gràcies. És el millor que es pot fer per aquests infants. És una opció brutal, no? Li agrairia. També enhorabona, que no perdin la força, que la resiliència hi sigui present, perquè és necessària, és dura, i que estem aquí, no?, per acompanyar, pel que sigui. Sí, Vull dir que siguin conscients que és un procés que no és fàcil, que és dur, et remou, però val la pena i lluitar-lo fins al final compensa. I això, que és molt important, o sigui, que comptin amb les famílies que ja hi som, perquè realment és el que t'ajuda a passar els batxes i saber com ho han portat els altres ajuda. I són infants màgics.